La samarreta de la Festa Major de Montornès ja està a la venda i enguany el disseny és obra del montornassenc José Manuel Gavilán. La seva proposta s'inspira en la intensitat amb la que la ciutadania viu els dies de la Festa Grossa de Montornès, fet que representa amb la paraula vibra. La premissa principal era fer alguna cosa tipogràfic, no? Inspirat amb lletres i tal, perquè tot el que s'havia fet fins ara o que s'ha fet fins ara és alguna cosa més figura, no? Dels gegants del poble, que és els Bartomeus, que Pere Anton, els Diables, etc. Sempre més o menys la tipologia de samarretes aquesta. La combinació de colors blanc i rosa fúcsia, la tipologia i el color negre en el teixit de la peça estan agradant molt. Suposo que el rosa va ser una qüestió de la gent dels botiguers i l'Ajuntament, no? Van voler escollir aquest color, perquè el contrast entre, la veritat és que el contrast entre negre i el fúcsia, aquest rosa, la veritat és que queda molt bé. Sí, queda resultó, queda molt festiu, no? I amb això de les zones i el vibre i tal. Les sigles en majúscula de Festa Major i Montornès del Vallès protagonitzen el conjunt, envoltades d'ones vibrants. Tot i que ha agradat molt, les sigles FIM han provocat alguna petita confusió per a alguns. En general, ha gustado bastante. Lo que al principio había gente que decía, uy, es de la radio, porque claro, si te fijas pone FM, y yo, no, es Fiesta Mayor de Montornès del Vallès, ah, tal. Y sí, está gustando bastante, la verdad, tanto a hombres como a mujeres, como a los infantil, está gustando. Un any més, la Unió de Botiguers s'ha fet càrrec de la provisió, estampació i distribució de les samarretes i s'ha fixat el preu de venda de 7 euros, la qual ja es pot adquirir a la botiga El Gato con Botas i a la polleria Angelita, encara que també es podrà trobar a una paradeta del mercat setmanal dels divendres, concretament els dies 6 i 13 de setembre, a la plaça de Pau Picasso.